Bé, bona tarda a tothom i benvinguts, benvingudes a l'acte de lliurament de premis de la 5a edició del Premi BBVA de Música al Talent Individual. Saludem primer a professors, membres del jurat, pares, mares i els protagonistes d'avui, els 18 nois i noies que han quedat finalistes d'entre 148 participants seleccionats per 23 conservatoris i centres autoritzats de música de tota Catalunya i és, evidentment, tot un rècord de participació. Sou els millors talents musicals del nostre país. Hem hagut de fer les proves semifinals, com bé sabeu, en format virtual, mitjançant l'enviament de gravacions en vídeo, però la final sí que l'hem pogut fer aquest matí aquí al Conservatori de Sant Cugat amb totes les mesures de seguretat. I és que us recordo que aquest és un premi itinerant. Cada any, cada edició, acull una ciutat, un conservatori diferent de Catalunya, aquest premi. La primera edició va ser el 2016 a Manresa, després va passar per Vic, pel Conservatori del Liceu, i el 2019 a Vila-seca. Realment haver guanyat el premi va ser un reconeixement important. Al piano dedicava moltes hores i realment haver guanyat em va donar un impuls important de reconeixement de tota la feina. I va ser un moment important, va ser molt bonic. Valorar 148 participants, ens podem imaginar la dificultat que comporta. Han calgut 18 membres del jurat per poder-ho fer, dels quals han valorat la prova final un jurat de 6 persones format per professionals de gran prestigi en el món musical, com són Peter Tiemann, Jordi Camell, Manel Valdivieso, Xavier Blanc, Raquel Castro i la seva presidenta i representant, la Dolors Cano. Senyora Dolors Cano, apropis aquí al micròfon perquè m'agradaria parlar una miqueta amb vostè. Jo, primer de tot, voldria felicitar els 18 participants d'avui, d'aquest dematí, perquè el sol fet d'estar avui aquí, jo crec que ja és un premi. Tal com deia ella, ha estat una selecció molt difícil, a part que hi havia moltíssima gent, 148 participants, però el fet que la primera tanda fos en vídeo ens ha dificultat molt més aquesta tria. Senyor Joan Morera, president de l'ACAT i coorganitzador dels premis, i senyor Roger Roca, director d'aquest Conservatori de Sant Cugat, podrien apropar-se per fer l'entrega dels premis ACAT a la millor interpretació de música catalana. Aquests premis són molt especials, volen retre homenatge a la música que es fa a casa nostra, la música dels compositors catalans, i recordeu, i això va pels guanyadors, es concreten un lot de partitures valorades en 100 euros per cadascú de vosaltres. Abans de res, senyor Joan Morera, sens dubte aquesta edició ha estat molt diferent a les 4 anteriors, però crec que ha valgut molt la pena adaptar aquesta edició
i ser avui aquí. Apropis al micro i així el sentirem. Sí, la valoració que fem l'Associació de Conservatoris és una valoració molt positiva, com cada any. Pensem que valia la pena proposar el concurs, ja que l'any passat no es va poder fer, proposar-lo amb les condicions que heu vist tots a les bases i que hem anat fent. No sabíem exactament com funcionaria, era la primera vegada que ho fèiem, no sabíem tampoc fins a quin punt ens pararien o no ens pararien, si hauríem d'estar a casa o no hauríem d'estar a casa, però pensàvem que havíem de tirar endavant, havíem de fer aquesta proposta. El talent sempre hi és, el talent està en tots els conservatoris, el talent no para de créixer, però per fer-lo créixer els conservatoris l'hem d'acompanyar, els professors l'hem d'acompanyar, hem de motivar i el concurs és un molt bon element de motivació. Estem molt contents d'haver pogut acollir aquest premi. És una activitat central dins de l'Associació de Conservatoris i de tots els conservatoris de Catalunya. I bé, estem molt contents que s'hagi pogut fer aquí presencialment la final i sobretot aquest element, aquest directe que hem fet amb streaming, perquè pensem que la clàssica no només ha de quedar dins unes parets, dins d'una sala de concerts, sinó que vagi més enllà, i jo crec que ha sigut un element que ens ha permès divulgar la clàssica entre els nostres joves, que això creiem que és un element molt important. Bé, el jurat de la 5a edició del Premi BBVA de Música al Talent Individual decideix atorgar el Premi ACAT, Associació de Conservatoris de Catalunya, a la millor interpretació d'una obra de compositor català als següents participants. A la categoria Laví, Hanna Quim Romance, pianista del Conservatori Professional de Música de Badalona, per la interpretació de la dansa número 5 d'Enric Granados. En la categoria tenim 3 guanyadors del Premi de l'Obra Catalana, que són Lucía Soler García, flauta travessera del Conservatori de la Diputació de Reus per la interpretació de 3 estacions per flauta i piano de Manuel Oltra. Categoria júnior, David Rebull Xavarria, violoncel del Centre Professional de Música de la Lira Ampostina, per la interpretació de Requiebros, de Gaspar Casador. I Enric Moya Crespín, violí del Conservatori Professional de Música de Barcelona, per la interpretació de Andalús de la Petite Suite Espanyol, de Joan Manent. I per últim, amb la categoria jove, Lídia Soldevila Pons, piano, del Conservatori de Música de Cervera, per la interpretació de la Serenata Espanyola de Joaquim Malats. Abans la senyora Cano ja ens ha avançat que hi havia unes mencions. Al jurat, tinc aquí un missatge del jurat. Atès l'elevat nivell de les actuacions, ha decidit concedir 3 mencions especials, una per a cada categoria. La Laví, la júnior i jove, que rebran 200, 300 i 400 euros respectivament a destinar a formació musical. El jurat concedeix la menció especial a la categoria Laví, a la Candela Elia, de l'Institut Escola Artístics Oriol Martorell. La Candela està confinada,
ha sigut una aspirant a través del vídeo, i així que el Joan li farà arribar el diploma amb Li ella. guardarem el premi, la menció. A la categoria júnior, per la Caral Masquer, de l'Escola de Música i Conservatori de Vic. I el jurat concedeix la menció especial a la categoria jove al Jorge Sierra Varela. És el moment de saber quins són els guanyadors d'aquesta 5a edició del Premi BBVA de Música al Talent Individual, que s'enduran 500, 1.000 i 1.500 euros en funció de la categoria i també a destinar en formació musical o instruments musicals. Començarem per la categoria la Vi, després júnior i després la jove. El jurat de la 5a edició del Premi BBVA de Música al Talent Individual, categoria la Vi, decideix premiar per la maduresa en el fraseig i el so cantabile que ha sabut extreure especialment de l'Scherzo de Chopin. Àlex Arroyo i Luis, piano de l'Escola Conservatori Mestre Montserrat de Vilanova i la Geltrú. El jurat de la 5a edició del Premi BBVA de Música al Talent Individual, categoria júnior, decideix premiar pel domini instrumental que ha assolit a la seva edat i a les immenses perspectives que té al davant a David Raüll Xavarria, violoncel del Centre Professional de Música La Lira, Ampostina. El jurat de la 5a edició del Premi BBVA de Música al Talent Individual, categoria jove, decideix premiar pel potencial que mostra i la maduresa en l'exercici d'una de les grans obres del repertori violinístic, a la Mar López Monterde, violí entenc que és de l'Institut de Música Oriol Martorell. Veient la participació que hi ha cada any, més convençuts estem de la necessitat i del valor que tenen aquests premis per ajudar el talent musical que tenim a tots els conservatoris de Catalunya a que es pugui expressar, que pugui fluir, que pugui sortir, que pugui donar a conèixer i ajudar-los també a la seva promoció professional. Aquest és un dels premis que la Fundació Antigues Caixes Catalanes, conjuntament amb el BBVA, donem en l'àmbit de la música, també música de cambra, de la pintura, del teatre, del cinema de muntanya, molt variat, i ens sembla que a la vegada que estem ajudant aquests joves a créixer en l'àmbit cultural i de les arts, també ajudem a que a diferents parts de Catalunya puguin disfrutar d'aquest talent, perquè també dona voltes pel nostre territori. Invertir en cultura, invertir en educació, invertir en formació, al final és crear i invertir en un futur millor. El nostre compromís amb la cultura ve del convenciment de que la cultura és un eix estructural, un eix vertebrador d'una societat
on també l'educació i la formació són una mica la llavor, i abans ho comentàvem, de que continuï creixent aquest talent individual, no? I que pugui aflorar i créixer. També pensem que les empreses podem recolzar, podem acompanyar, podem donar suport a la cultura, perquè la cultura és un patrimoni de tots en gaudim, i per tant nosaltres volem aportar també el nostre granet de sorra en aquest sentit. Tenim una ciutat amb molt talent artístic, amb totes les disciplines, per tant, gaudim de la cultura i, a més, estem especialment contents perquè portem un any, com tothom, vivint aquestes grans restriccions que han afectat moltíssim el món artístic, el món de la música, que ara comencem a veure aquesta llum al final del túnel, que per tant estem molt il·lusionats i molt il·lusionades perquè certament sense música no podríem pas viure.